Sí, bé, hem jugat molt bé. No passa res si hem perdut, però han estat... Bueno, han marcat més gols i hem estat bé, que vam jugar molt bé i no passa, bueno, vam sofrir un munt de gols, però vam guanyar. Què és el que més t'agrada d'estar a l'Inter? Que tinc amics i amigues. I què has après a l'Inter? Pues que perder no interessa, lo important és participar i, bueno, i després estem contents de jugar molt bé. Quin somni tens al futbol? O ser una estrella de futbol.